Horta Major, una escola activa, oberta, acollidora i reflexiva que dona resposta als xiquets i xiquetes d'ara. El Col·legi Horta Major està ubicat en un entorn natural, als peus de la Serra de Mariola. Comptem amb àmplies instal·lacions noves i adaptades a les necessitats de cada etapa educativa. Gimnàs, pistes esportives, escenari, patis diferenciats, aula de música, aula d'anglès, sala d'ordinadors, laboratori de ciències, biblioteca escolar, menjador, hort escolar i cuina. A més, comptem amb l'aula d'infantil 2 anys. Oferim diferents serveis per afavorir la conciliació entre l'horari laboral i escolar de les famílies. Menjador, transport escolar, escoleta matinera, escola d'estiu, primavera i Nadal. Permanències en juny i setembre. Gran varietat d'activitats extraescolars, artístiques, culturals i esportives per a totes les edats i afavoreixen el desenvolupament integral dels nostres alumnes. Una escola plurilingüe on l'aprenentatge de les llengües juga un paper primordial per desenvolupar personalitats obertes i predisposades a l'aprenentatge de nous coneixements i cultures. L'aprenentatge de les llengües és molt important i realitzem una gran varietat d'activitats lúdiques i vivencials per afavorir l'aprenentatge de l'anglès. Des de fa uns anys comptem amb auxiliars de conversa nadius que ofereixen un plus al llenguatge oral de l'anglès. També inversions lingüístiques en un campus d'anglès al final de l'etapa primària. Som conscients de la realitat actual on el món de la tecnologia avança ràpidament, pel que hem d'educar els xiquets emprenedors utilitzant recursos digitals. Les aules estan dotades amb pissarres digitals i projectors. Comptem amb l'aula d'informàtica per a tots els nivells educatius. Fomentem l'aprenentatge de les ciències amb els projectes TIP i LAB, on els alumnes assisteixen periòdicament al laboratori i la sala d'ordinadors. Els ajudem a créixer fonamentant tots els aspectes del xiquet o la xiqueta, tenint en compte el desenvolupament de les intel·ligències múltiples. Fomentem la sensibilitat i l'educació artística a través del projecte Musicalitza. La música és un pilar fonamental en la nostra ensenyança. Danses, cançons musicals, concerts estan presents en tots els nivells educatius. Des de tercer de primària, els alumnes toquen el flabiol, amb un projecte molt actualitzat i adaptat a la nostra cultura. També a Plàstica, amb el projecte Pintem el món, volem donar un sentit d'unitat a l'escola. Volem fer xiquets i xiquetes respectuosos amb la natura. A través dels projectes, coneixem els nostres parcs naturals i respectem el medi ambient. L'aula exterior és cada vegada més una realitat. Intentem que el coneixement traspassi les aules i afavorir els aprenentatges vivencials. Considerem que és molt important educar en valors i en la gestió d'emocions que els ajuden a desenvolupar la seva personalitat i afavorir el seu futur. El nostre objectiu és proporcionar un espai de tolerància davant i de la dificultat i diversitat i crear un clima positiu, cooperatiu i d'alegria. Entenem l'escola com un organisme viu, com un espai de convivència i d'intercanvi relacional entre adults i xiquetes i xiquets. Un entorn on es pensa, es discuteix i es treballa amb la voluntat de créixer com a persones responsables dins d'una societat en continu moviment. Estem oberts i coordinats amb diferents entitats: l'Ajuntament, altres escoles, universitats, instituts i empreses, que conjunt de la comunitat educativa afavoreix una educació integral i de qualitat. I si alguna cosa ens identifica és la proximitat. Som una família, una escola propera que no exclou a ningú. Inclusiva.
Som la teua escola, Horta Major.